Perdó, celeste verge, si els teus honestos llavis vaig arrencar, costós, un sí d'amor. Si el teu innocent pit, si els teus somnis tranquils, vaig torbar la calma plàcida, perdó. Jo et vaig adorar, i un altar de puríssim culte en el si de l'ànima et vaig alçar, que ni la meva boca ardent, ni els meus llavis de foc, ni un vague pensament van profanar. Et vaig adorar a tu, només, i ja teixia, joiós, nupcial corona per orlar al teu front, quan de cop en punxes verinoses, vaig veure que se'm tornava a les mans cada flor. Allunya't, fatal garlanda, renuncio a la felicitat. Si el bé que jo adoro hi ha de costar el plor, veuré jo tot sol el calze del meu dolor. Sigues tu feliç, estimada, i peni jo. Siga tu feliç. Esborra del pit l'infausta imatge de qui va ser, més que mai, el teu amic. I en una urna funerària ofega la trista flama, la primera flama que va cremar en el teu pit. Sense una pobra cabanya, sense un arbre antic, a l'ombra del qual dormia el cos, arrossegaré la meva vida, tal com torrent inútil que entre erms i esbarzers corre cap a la mar, però solitari, errant, entre gitanes ones, sota el temple sant en desesperat combat, o verge, on sigui que jo sigui, a la meva ànima afligida, els teus records, dolcesa, em portaran. I quan a la fi el meu esperit trenqui les odiades cadenes que lliguen a l'argila vil i desplegui les ales i, tot volant, ja percebi l'eterna mansió del bé suprem, àngel meu, esperaré trobar-te i en els cors que entonen el Senyor himnes sagrats. I en aquesta idea tan plàcida, sobre el meu llavi morent, un somriure celestial florirà.